Bé, per anar acabant, jo mmm, tinc com a com una de les responsabilitats d'aquesta jornada fer una mica de repàs, de conclusions, si més no interpretacions, del que s'ha anat explicant al llarg del dematí. Per tant, em perdonareu si en el, que, el conjunt d'interpretacions també acosto una mica la interpretació a la manera com jo entenc i visc els temes que s'han tractat en aquí. I per tant em perdonaran tots els ponents que això sigui així. Eh? I els hi demano disculpes per endavant. No? Heu fet un recorregut tots en el llarg de la jornada des de l'humor, que ha sigut el que ha començat Jauregui, fins a la materialització d'habilitats més personals, tant personals com educatives i m'he atrevit de nou a fer un decàleg, és a dir, dir les percepcions que he tingut aquesta jornada en 10 punts. N'hi ha més probablement i poden ser d'altres tant o més importants que aquestes 10, però no he tingut més temps de resumir-les. L'he resumit en 10. Primera, que les habilitats per a la vida s'estructuren a l'entorn de recursos personals que tenen a veure amb variables, tant individuals com col·lectives, què és el que vull, amb què em puc ajudar, sovint aquesta ajuda ve de l'entorn més immediat, com la família, els amics, els mestres, els serveis socials, etc. Allò que dèiem, ja s'ha dit aquí, en més d'una ocasió, la tribu. Segona, l'humor. L'humor és una conducta, i aquí estic definint, ja em perdonaràs, és una conducta relacionada amb la supervivència de l'espècie i, per tant, innata. Està present, per tant, en totes les cultures, de forma diferent. Jo, recordeu els acudits aquests, era un basc, un andalús, un català i un madrileny, i els troben per... no, no segueixo. No? Però com eh, l'humor és percebut de formes diferents en funció de les cultures, en totes les èpoques sempre hi ha hagut humor, és diferenciat en funció dels joves o dels adults, no és el mateix humor dels joves que l'humor dels adults, per exemple, doncs els joves no entenen a vegades la il·lògica de determinat acudit, perquè allò que determina la lògica o la il·lògica d'un determinat acudit té a veure amb l'espai prefrontal i frontant del cervell, que és, com ja s'ha dit també, la darrera part del cervell que madura i, per tant, que els joves encara estan en procés mentre que els adults, això ja el tenen desenvolupat i estan en millors condicions. No és el mateix home i dona, tampoc. L'humor de l'home i l'humor de la dona eh, és diferent. La de la dona és, eh, perdó, començar per el de l'home, eh, és la, el riure de l'absurd i l'humor de la dona és l'absurd més un sentit, més un significat. Eh, l'humor està relacionat amb la intel·ligència, la intel·ligència sumat a l'humor és la ironia. I la capacitat per ser irònic no depèn de qui vol, sinó de qui pot ser intel·ligent. Té a veure amb la dopamina, amb la segregació de la dopamina. De fet, és el que dona plaer i satisfacció i que permet riure i sentir-se relaxat després d'escoltar un bon acudit. Allibera la ment, relaxa i sobre la satisfacció i enllaça amb la creativitat. Per tant, creativitat, humor, intel·ligència, són tres conceptes que estan ubicats en zones molt properes unes de les altres, de manera que s'interactuen mútuament. Tercera, tota habilitat té relació amb les emocions. S'ha repetit i desperta emocions. Són, per tant, educables, són les habilitats eh, que desperten aquestes emocions, són educables, i la gestió que se'n fan de les emocions també són diferents entre els joves i entre els adolescents que amb les persones adultes. Quarta, una sorpresa per mi, eh? He descobert que Catalunya és monàrquica. O sigui, estimo la monarquia, lo digo perquè en tu en tu tesi has dit que el humor està molt pròxim a l'amistat. La o sigui, se, se desenvolupen l'amistat. Jo he pensat, jo en Polònia, dic que a vegades que parlem del rei a Polònia, ho fem des d'aquesta amistat. Dic, home, així com a conseqüència, deduïm que Catalunya és monarca, bromes a part. Eh? També veiem acudits constantment al punt diari, sobre la punxa del xap, últimament n'han sortit molts els reis. Bé, divertit. És o sigui, a la, dir, la, l'amistat, hi ha una part de l'amistat que està molt relacionada amb l'humor. De fet, l'humor és col·lectiu, és sociable. L'humor es construeix i s'executa des de la socialitat, des del conjunt de grup dels amics. Cinquena, eh, la importància del vincle afectiu. La importància del vincle efectiu en la solució dels problemes. Cal construir aquest vincle efectiu. Mai és tard. Parlem de situacions molt conflictives, eh, fills que han perdut els seus pares o pares que no han tingut un model educatiu adequat o apropiat, un model insegur, de vincle. el vincle es pot fer tota la vida i per tant, encara que ho fem més tard, sempre tenim l'oportunitat de recuperar, etc etc, allò que hagin pogut perdre. I el vincle efectiu no només el fan els pares, el fan el professorat, mestres, professors, la família, evidentment, eh, i eh, amics, els amistats, l'entorn social. Tornem altra vegada a parlar del que és la tribu. Cal sentir-se estimat. Els, els nois encara que siguin grans, però sobretot els nens, volen eh, ser acompanyats, eh, volen sentir-se estimats i volen notar l'estimació al seu entorn. Sis, les relacions estan basades en valors essencials, duraders, previsibles, sobre el sentiment de vàlua personal, sobre la capacitat de dirigir el propi futur, sabent el que un vol, el que sap més que el que no sap, des de l'acompanyament dels més grans, dels més adults i dels parells, dels companys. Set, la capacitat de resistir el fracàs i de superar les adversitats és la força que ens ajuda a tornar-nos a aixecar després d'haver caigut a l'abisme o que ens sembla que hem caigut a l'abisme. Sempre podem tornar a sobreixir, a sortir-nos en la força interna que tenim la resiliència, assertivitat, les relacions interpersonals, integra el jo amb el que són els altres. Aquesta integració és important per superar les adversitats. Vuit, el llenguatge emocional, la intel·ligència emocional, centrada més en el que és positiu que no en el que és negatiu, fomentant l'esperit crític, mirant d'una forma diferent i adaptant el focus de la mirada sobre les coses. Hem d'anar adaptant constantment com d'uns prismàtics es tractés. Nou, tots podem aportar coses i millor si les aportem de forma conjunta, col·laborativament, intercanviant idees. Si ho fem així, els resultats sempre són superiors. El tot és més que la suma de les parts. L'error, com és habitual i a vegades és necessari caure en l'error, és Útil per la millora. Els conflictes permeten la maduració personal a força de conflictes, anem posant estratègies que ens permeten elaborar un joc cada vegada més fort i per tant madurem individual i personalment. Es madura a partir de la solució d'aquests conflictes, posant en joc estratègies cada cop més sofisticades i ajustades a les noves situacions. Per tant, és important viure la frustració. Cal tenir moments de frustració per entendre què significa i per posar en joc també determinades habilitats. Eh, Desena. Hem de treballar coses assumibles, s'ha dit també, des del que estem en condicions de fer ja, és a dir, del moment, fins al que podem fer per poca ajuda que rebem dels altres, que rebem del teixit social, en xarxa i d'allò que tenim a l'abast. És el que Vygotsky parlava de la teoria de la zona de proximitat personal, allò que podem fer amb l'ajuda dels altres. Humor, per tant, llenguatge, llenguatge com a estratègia, estratègia de compartir entre tots. I aquest és el pes de l'educació de la societat i de tots els que estem aquí. I aquest és una mica el que he interpretat de les aportacions socials dels diversos ponents que han estat presents i ens han deleitat, diguem-ne així, amb aquesta expressió al llarg d'aquest matinal. Moltes gràcies. Gràcies, Àngel. I... El Robert Jimeno i l'Anna Nogueras, que parlaven aquest matí i que crec que tenim molta responsabilitat en el fet que avui estiguem celebrant aquesta jornada sobre com es crea una xarxa i com funciona una xarxa, us volem fer un petit resum de quin ha estat una mica la, el procés que hem viscut nosaltres des de la part del programa de prevenció i mediació comunitària venint a donar suport aquí als professionals de Castell, Platxa d'Aro, Sagaró, que no em vull deixar ningú. Com deien, aquest matí fa set anys que, que venim, clar, no estem venint cada dia, ni estem venint amb la mateixa freqüència des de fa set anys, però el que és curiós és que quan l'Anna Vinyas ens va cridar fa set anys, ens ho va fer per una, amb una demanda de, que ajudéssim a millorar les coordinacions entre tots els equips que estaven treballant amb infància i joventut, Clar, nosaltres ens vam mirar i vam dir, ¿esto això com es fa? Perquè clar, nosaltres som mediadors, sabem ajudar a donar eines en la gestió i en la resolució dels conflictes, però això d'ajudar que la gent es coordini més bé, dius, això com ho fem? No, un nou repte, i a vegades el que deien abans, no? et fan fer una cosa que tu no ho has fet mai i conforme la vas fent vas aprenent i va i resulta que, que té resultats. No? Bé, una simple demanda de, simple entre cometes, no? d'ajudeu-nos a fer una mica més bé les coordinacions va donar lloc a que es montés una comissió de treball i aquesta comissió de treball estava integrada per gent eh, compromesa amb el treball amb infància i joventut. Això vol dir no només de totes les àrees sinó de departaments diferents i de serveis diferents. I per això a la taula hi ha policia local, hi ha joventut, hi ha les escoles, hi ha l'institut, per això estan els serveis socials, estan Mossos, etcètera, etcètera. No? Tots aquests interlocutors, la primera qüestió que nosaltres ens vam formular va ser al voltant de quin tema podrien estar tots interessats. Això d'enganxar, de de motivar i buscar un objectiu que fos comú, no? I lògicament vam trobar que els joves eren els joves que no eren joves de policia o joves en l'institut o joves de joventut o joves atesos a serveis socials, sinó que són els joves del municipi. I era la inquietud i una mica el que a tothom li importava. I a partir de mirar eh, quina era la situació dels joves i com estaven els recursos vers els joves, les activitats, la seva situació a nivell personal, a nivell educacional, etcètera, etcètera es va anar construint aquesta xarxa vam marcar primer unes línies que eren pactades, absolutament consensuades, de què era el que es prioritzava, i a partir d'aquestes línies es van anar construint accions concretes i van sortir programes, i van sortir, jo diria que iniciatives molt interessants que es van anar construint conforme aquesta comissió anava una mica implicant-se més i tenint cada cop més complicitat aquesta és una paraula que a mi també m'agrada molt, que també la deia l'Eduardo al principi del matí, i la paraula complicitat crec que és la paraula que més il·lustra el que ha passat aquí a, en aquest municipi, no? amb els professionals que estan treballant en aquesta xarxa. Lògicament això es va fer durant un parell d'anys, d'una manera molt intensiva, després vam anar fent un seguiment, cada cop amb menys intensitat, i va arribar un moment que ja portàvem doncs, 5-6 anys treballant i ens van fer una nova demanda, ens van dir que nosaltres ja sí que estem funcionant d'aquesta manera, però necessitem que es feu una miqueta com de 601 a l'engranatge, no? una mica per reforçar tot això i per rellençar i amb, una nova, amb un nou repte. No? Com que ja hem assolit això, ara volem i tenim un nou repte. No? I això es va traduir en segurament eh, enfortir aquesta xarxa. Eh, dues coses molt importants. S'ha estat parlant tot el matí de la importància de l'humor, de la importància de, de la vinculació, de la importància del reconeixement de l'altre, de la importància de l'autoconeixement, de la importància del coneixement mutu. S'està parlant en realitat dels efectes. Per mi, personalment, Uh, jo estic molt emocionada amb la jornada d'avui, ho vull dir públicament perquè ells ja em coneixen tots, ja saben que sóc una persona molt de pell i molt de, de sensitiva, no? Però avui estic molt emocionada perquè per nosaltres, que quan vam venir aquí fa set anys, doncs, bueno, anàvem a ajudar companys a veure si podien trobar un camí de coordinació que els hi fos més útil, més eficient, que realment respongués en els seus neguits, han anat molt més enllà. Nosaltres aquí hem sigut un meros, unes meres eines que el que hem fet ha estat potser posar ja una, una llavor i que ha crescut i s'ha fet molt gran i que ha superat totes les expectatives que potser ens havíem pogut plantejar en un principi. No? I aquest procés integra elements que tots han estat dit al llarg del matí, com és mirar des d'una altra perspectiva, fer un canvi de mirada tots plegats, el compromís de tothom. La Carme deia aquest matí, han anat canviant les persones però no ha canviat la xarxa. La xarxa continua existint. Per què? Perquè hi ha una... Hi ha una complicitat, hi ha un objectiu comú, hi ha un neguit, hi ha unes inquietuds que són compartides i les coses es fan en consens. Tan aviat com passa alguna cosa, tothom es reuneix i no és el problema de l'un o de l'altre. És una situació que afecta a tothom i que, per tant, tothom col·labora en la seva gestió i, si és possible, en la seva resolució. Per tant, parlar de compromís. S'ha parlat molt de motivació. Crec que aquí la motivació ha estat renovant-se contínuament. I per acabar, només dir que, eh, i el Robert ho explicarà una, una miqueta més, la xarxa necessita eh, suport, perquè sigui forta, no és només la bona voluntat d'aquests professionals que formen part d'aquesta comissió de treball i que, a més a més, fan minicomissions per poder tractar temes particulars i després ho posen en comú. No, no, no. Això necessita també de compromisos. I ho dic perquè sé que hi ha polítics a la taula i sé que sense el seu suport això tampoc funciona, malgrat que nosaltres, els tècnics, hi posem tota la bona voluntat i tirarem endavant, i tant que tirarem endavant, però serà molt més ric i arribarem molt més lluny si també hi ha un suport polític al darrere. I aquesta és una cosa que sí que em semblava que s'havia de dir i que fer pedagogia del que han aconseguit en aquesta taula, en aquesta comissió de treball pel bé dels joves, pel bé dels infants i dels adolescents i entendre la seva problemàtica des d'una altra perspectiva i no sempre punitiva, sinó des d'una vessant molt més educativa, molt més des dels efectes, Crec que se n'ha de fer pedagogia, però amb el suport també de la part política, que és la que pot donar els recursos perquè això sigui real. Moltes gràcies i felicitats. Com, com que falten tres minuts i ja s'han dit moltes coses, jo aviam si en encara menys. I ho dic des del punt de vista de, de company d'equip de l'Anna, que a part d'anar per diferents municipis, una cosa que fem són, són jornades. Cada any muntem una jornada a Barcelona, però muntem una jornada fora, per allò de no quedar de centralistes a Barcelona i anar veient els diferents territoris i creant jornades per una trobada, però aquesta ha sigut una jornada molt especial. Jo, per mi, eh, em sumo a l'Anna, que m'ha encantat, i, I a més és que jo tinc un problema, és que, és que no m'agrada treballar gaire i aquesta jornada ho haig de reconèixer. Totes les que fem normalment, anem on tenem, ens toca treballar, pencar, organitzar, buscar ponents, fer feina, intervenir, i en aquesta, res. I no us podeu... Sí. No, no, no us podeu imaginar com, com us agraïm, fixeu-vos, tan res que jo, és que no sabia, m'he apuntat dues coses ara per dir alguna cosa, perquè és que per pensar no havia no havia ni preparat res. A més, l'Àngel, gràcies, l'Àngel, gràcies. Jo estava pensant, no, explicaré quatre coses sobre les coses que han anat sortint, però has fet un resum magnífic i, per tant, no, no, m'ho he estolviat. Una per l'organització, l'altra el lloc. Jo penso que, no, penso no, no havíem fet mai una jornada en un institut i això per nosaltres és molt important, no ens ha passat mai a Platja d'Aro perquè sempre les escoles, sigui l'institut o siguin les escoles de primària, des del primer dia fins al final han estat totes implicades, però això és una cosa que no passa molt sovint. Masses vegades hi ha una petita separació entre escoles i la resta de professionals, cada un amb coordinació però cada un amb el seu món i en canvi aquí això no ha passat, tant com que evidentment es va triar el millor lloc que es podia triar que és un que tingués molt d'espai per fer-hi cabre tanta gent. Per tant, ens agrada molt haver vingut aquí. Ens han ensenyat moltes eines, totes les habilitats. A mi hi ha una eina que a mi m'agrada, jo, de veritat, la porto, vull dir, no, no tinc cap problema de posar-me-la, però a part de totes les habilitats que són aquelles coses que hem d'aprendre, a mi m'agrada llevar-me amb un aparato concret i penso que hem de fer una cosa que també heu dit vosaltres, que és hem de pair, hem d'anar integrant, hem d'anar veient totes aquestes habilitats que hem de tenir, o aquestes eines que d'allò, pair-les i sobretot treballar-ho molt a poc a poc. Per tant, més que enumerar-ho, a mi el que em tocarà pensar, a mi suposo que vosaltres fareu el mateix, és anar pensant durant voltes mentre vagi cap a, cap a Barcelona amb el cotxe, o demà, o, o, o quan sigui, de dir, ostres, de totes aquestes coses que em sonen, perquè és veritat que totes em sonen, quines són les que puc millorar, i quines són les que puc fer servir i no he fet servir mai el, el, la nariz, me la guardo, però mmm, en una setmana l'hem de fer servir perquè ella també la té guardada i en algun moment actuarem junts i, i ho farem. Vale? A partir d'aquí res més, només hi ha un problema de fer les coses massa ben fetes, hi ha un problema molt gruixut que és que demanen noves edicions i a més hi ha una altra cosa a ressaltar, que hi ha gent de Lloret, de Llagostera, de Sal, de, de Palafrugell, de Santa Cristina, evidentment perquè són veïns i a més aquest és el seu institut, i una pila de gent que no hi ha. Això obliga, eh? I no voldria dir res més. Som-hi, a mi em toca acabar, eh, també seré breu, que crec que tots tenim ganes d'anar cap a dinar i la jornada ha sigut, com ja s'ha dit, molt, molt agraïda, ha sigut fins i tot en alguns moments divertida i per tant ha passat molt bé, però toca anar acabant. Eh, soc el polític de la taula, val? però polític en funcions, perquè abans que polític també... Soc mestre d'institut, fa set anys que estic fent substitucions per les comarques gironines, el que us toca, que segur que en alguns n'heu fet o en continueu fent, sabeu el que implica i l'adaptabilitat que hem de tenir els professors i els mestres que, que fem aquesta feina. Per tant, en el moment que a mi se'm va demanar per implicar-me en la política, vaig dir segur que me'n sortiré, ja ho he dit alguna vegada, estic acostumat a treballar amb criatures, per tant, la cosa funciona i de moment no va malament. També us dic que és més senzill a les escoles i als instituts que a l'Ajuntament. Eh? Per tant, si us ho penseu, continueu fent el que feu, que segur que serà més senzill. A partir d'aquí, donar-vos les gràcies a tots els que heu vingut, en nom de l'Ajuntament, de tots els membres de l'equip de govern, i per tant, gràcies per haver vingut en aquest cas a Castelldaro, a Platja d'Aro i a Sagró, i esperem que realment hagueu gaudit del nostre poble, d'aquestes jornades i també de l'Institut. Donar les gràcies a tots els centres del municipi, a les escoles, al director i a la direcció de l'Institut per haver-nos acollit i per haver fet possible aquestes jornades. Donar les gràcies s'ha dit, però no està de més que ho digui jo també, a la gent que tenim a les diverses àrees del nostre Ajuntament, infància, joventut, serveis socials, la policia, Etcètera, etcètera, la gent del centre cívic, perquè avui han fet que això fos possible i que a més anés tan bé com ha anat. S'agraeix que eh, la gent que està treballant i s'ha esmentat alguna cosa per l'estil fa un moment, els tècnics i la gent que està a l'Ajuntament aconsegueixin que els polítics no espatllem les coses. Per tant, agrair-vos agrair això també. I a partir d'aquí fer quatre consideracions. Una mica el tancament d'aquesta jornada també és una responsabilitat, no posaré a ningú en evidència, aquí a part de companys hi ha fins i tot alguns exprofessors o exprofessores meves, per tant això em fa sentir-me, ho haig de fer bé avui, per tant si no em corregiran i m'estiraran de les orelles, i no m'estiraran de les orelles només metafòricament, sinó potser aniran més enllà. Tres o quatre consideracions. El tema de l'humor. La conferència ha estat d'agrair, jo crec que hem de saber en moments determinats, sobretot quan treballem amb adolescents o amb infants, eh, entomar el seu dia a dia i també entendre què els passa en un moment determinat o en una època determinada. I per tant, participar d'alguna broma sense cap més problema que fer-nos partíceps d'allò que estan disfrutant en aquell moment a la classe, encara que nosaltres estiguem fent l'assignatura que toqui. Crec, en el meu cas, això em funciona relativament bé, que aquest acostament i aquest trencar la solemnitat que algunes vegades volem donar a la classe fa que els alumnes ens sentin més propers i per tant, algunes de les coses que s'han dit que el senyor Eduardo Jauregui ha dit, les entenc com a positives en aquest sentit i, i jo les amb diferència, amb diferències les practico, però crec que realment és positiu que ens acostem en els infants i en els adolescents d'aquesta manera i a la societat en general. Ens hem de mirar des d'un de punt de vista si s'escau el moment eh, humorístic, si podem i a més a més fent-ho bé. També el senyor Ramon Casadevall parlava de les persones i dels de resultats. I jo em quedaria amb una frase que no l'ha dit però que m'ha vingut de seguida al cap quan estava fent la seva intervenció, que nosaltres no som resultats, som processos. Per tant, els nostres alumnes, les persones amb les que treballem el nostre dia a dia, estan visquent un procés, independentment de l'edat que tinguin, i aquí és on nosaltres hem d'entendre que intervenim. Assolirem uns resultats amb els nostres alumnes, ens sentirem Satisfets de que hagin tret millor o pitjor nota, però nosaltres estem intervenint en un procés que, com molt bé s'ha dit també, és el procés de cadascú. I és la vida de cadascú, l'educació de cadascú, i això és el que hem de valorar. A la persona que està en un procés, en un millor o pitjor moment, però això és el que hem de tenir en compte en cada cas. En aquest cas, i parlant de rutines, com s'esmentaven, jo crec que una de les coses que funcionen en els centres educatius i els companys, les companyes que sou majoria, els companys que esteu aquí, potser considereu són rutines tan senzilles com ser puntuals nosaltres, els professors i les professores, com ser educats nosaltres, els professors i les professores, i com en moments determinats eh, fer entendre als alumnes que això toca i que això no toca sense imposar-ho, perquè com que cada dia els anem barrinant i els anem dient que les coses es fan d'aquesta manera, perquè toca fer-les d'aquesta manera, al final ells les acaben fent d'aquesta manera a través d'una rutina. No ho imposem, però ells acaben entenent que les coses es fan d'una manera i aprenen també a partir de petites rutines aquests processos. A partir d'aquí també s'ha parlat de xarxes, això ha sigut una de les coses que s'han anat comentant al llarg de totes les xerrades i al final l'Anna comentava diferents qüestions i a mi una de les que més m'ha quedat és el, el tema del no, com dir no o com, o com entomar un, un no, que crec que tant dir-ho com entomar-lo, el no és una de les coses més complicades que hem d'aprendre a fer com a persones, com a professionals i en qualsevol de les àrees o de les disciplines que nosaltres treballem. El que m'agradaria pensar és que quan entomem un no o quan l'hem de dir, ho fem sempre, sempre amb arguments, som capaços de fer-li entendre en aquella persona que li diem no o que aquella persona que ens diu no ens fa entendre perquè ens ho ha dit i no és un simple no. I per tant, això és el que crec que hem d'intentar de fer tant amb els més petits com els més grans sempre. I a partir d'aquí, poca cosa més. Tornar-vos a agrair a tots que hagueu tingut a bé venir aquí a gaudir d'aquestes jornades i com faig amb els meus alumnes, que per desgràcia cada curs m'haig de despedir una o, dos, una o dos vegades o fins i tot un any em va tocar set cops, que va ser un any molt intens. Doncs nois, noies, eh, gràcies per haver vingut, gràcies per haver-me acompanyat, ens en sortirem. Tots tenim les nostres capacitats per fer-ho i espero que en un futur no gaire allunyà ens tornem a veure. Moltes gràcies. Uh -huh.